Benvinguts al Friki Online, càpsula 266. Anem a d'e-books i anem a dues novetats. Bé, una que va sortir fa un temps i una que acaba de sortir ara, que són Los Cuentos de Gallamunt. Los Cuentos de Gallamunt, número 1. Número 2. Què és Los Cuentos de Gallamunt? Los Cuentos de Gallamunt és una virgueria per tots els públics d'Alexander Utkin, un autor rus. A més, tenim una portada molt xula, amb brilli brilli, que ens adapta al folklore rus en aquesta sèrie de còmics. Realment molt xulo per totes les edats, jo crec. O sigui, a veure, està pensat per un públic infantil, juvenil, però jo crec que el gaudireu tothom. Amb una edició també molt xula, tapa dura i amb un format no excessivament gran, però que ens va bé amb aquest tipus de vinyetatge de tres línies com a molt. El color i el dibuix són esplèndids, és un dibuix molt bonic, molt cuidat i amb uns colors realment molt, molt, molt potents. De què va aquestes històries? De què va la primera? Anirem a parlar de les dues. La primera seria El rei de los pájaros. El rei de los pájaros ens parla... les històries totes ens les explica un personatge que és una dona ocell, que es diu Gallamunt, evidentment, doncs per això, Gallamunt, que ella és la que introdueix aquestes històries. La història comença amb unes pomes i a partir d'aquestes pomes es provoca una gran guerra entre el regne animal, entre el regne de les aus i el regne dels animals terrestres. La guerra és terrible i a partir d'aquí les històries aniran canviant d'un cantó a l'altre i anirem trobant diferents personatges i diferents llegendes una dintre l'altra, com si es tractés, mai més ben dit, d'unes nines russes. Les històries aniran portant, com bé dic, d'un cantó a l'altre i anirem trobant diferents personatges que es aniran entrellaçant fins a un final que ens deixaran moltes ganes d'anar a parar aquí, a l'espíritu de l'agua. L'espíritu de l'agua... Allò que hi ha un brilli, brilli, això sempre mola. L'espíritu de l'agua és el segon volum de Los Cuentos de Gallamunt, on ens parla del que ha passat en el final de l'altra història, on un pagès ha trobat ha tingut que ajudar a l'àguila, la reina dels animals voladors, o el rei dels animals voladors, i a partir d'aquí ell li ha donat un present. Aquest present l'ha obert abans d'hora, com sempre passa en els contes, i a partir d'aquí hi ha una maledicció o hi ha una cosa que cau damunt d'ell i aquesta cosa terrible serà trobar-se amb l'esperit de l'aigua que li farà una juguesca complicada. Realment també amb un dibuix espectacular i amb un final inesperat que ens portarà a una nova història. Veiem que dins de les històries anem trobant diferents capítols amb noves històries i ens anirà portant cap a una nova història en aquest riu de contes que ens va portant d'una història a una altra. Realment molt recomanables per tots els públics. De moment tenim aquests dos volums i estem esperant aquest tercer que ja s'anuncia aquí al final amb el títol de Tina del Lago. Aquí tindrem la propera coberta. Espectacular. Salut i a llegir còmics.